socialista avui contra possibles pactes després de les eleccions. Carme Chacón ha advertit a Granollers que pactes com el del Majestic entre el Partit Popular i Convergència i Unió van servir de ben poc. El pacte del Majestic entre Partit Popular i Convergència i Unió, la suma dels 4 anys de pacte del Majestic, de les inversions de l'Estat a Catalunya, d'aquells 4 anys, és menys que un sol pressupost de José Luis Rodríguez Zapatero. Per la seva banda, el president de la Generalitat i primer secretari del PSC en un acte electoral a Vitoria ha denunciat que des de Convergència i Unió es vol fer creure als catalans que la idea d'estat del PP i del PSOE és la mateixa quan els socialistes defensen l'Espanya plural. La actual deriva soberanista y radical de la mayoría de los dirigentes nacionalistas ahonda en el supuesto desengaño y en la idea y en el tópico, ¿no?, de que en Madrid o en España todos son iguales, que más que un desengaño es un engaño. Y en democracia, la mejora del autogobierno y el desarrollo y el avance en el desarrollo de la España plural, tal y como se ha dicho, solo ha sido posible con gobiernos socialistes. Montilla ha acusat el PP i els nacionalistes bascos i catalans de voler treure profit electoral de l'exaltació de les passions identitàries. Des de Lleida, on ha passejat per l'eix comercial, el líder de CiU ha reiterat que per Catalunya PP i PSOE són el mateix i que Zapatero no és creïble quan parla de l'Espanya plural. Sabem que normalment el que el senyor Zapatero promet o diu doncs acaba sent gairebé sempre mentida o mitja mentida, no? I el senyor Montilla pot anar dient el que vulgui, fins i tot pot dir missa, no? Unes hores abans, el candidat per Barcelona ha dit per primer cop que després del 9M potser no els interessarà entrar al govern espanyol i preferiran ajudar des de la barrera. El motiu, diu Duran, és la complicada situació política i econòmica que es preveu per la pròxima legislatura. Convergència i Unió no es pot llançar per la pendent de dir, escolta, miri, anem a prioritzar la presència en la política espanyola i la presència en el govern a costa de sacrificar que el nou estatut sigui aplicat correctament i per tant el sistema de finançament. Per tant, si es pot fer, endavant, però si no haurem de saber retraure'ns. Tot i que avui se'l veia en bona forma, Duran continua dosificant-se i després ha participat via videoconferència en un dinar a Cambrils amb representants del sector turístic. El PSC s'ha acabat. El PSOE ha acabat amb el PSC. Ara el PSOE, com el PP, els agradaria acabar amb Catalunya. Duran Lleida ha conclòs que l'única garantia política que no s'acabi amb Catalunya és Convergència i Unió. Joan Ridao conversa amb el notari Juanjo López Borniol, un home que no peca precisament d'independentista, però que està triat pel candidat d'Esquerra perquè fes la seva presentació a la conferència que ha donat aquest migdia a Barcelona. López Borniol ha recordat unes paraules de Ridao quan aquest afirmava que Espanya no ha superat el seu caràcter centralista i és un tap per a Catalunya en no reconèixer la pluralitat. I el candidat d'Esquerra ja ha insistit quan ha assegurat que tant el PP com el PSOE no acceptaran més descentralització, però en tot cas, Rodríguez Zapatero és un mal menor. Estem disposats a arribar a acords puntuals una vegada més amb l'esquerra espanyola. Ho farem amb més dosis d'escepticisme i, això sí, aquesta vegada el venciment de la lletra serà a la vista, no pas a crèdit. És a dir, primer Zapatero s'haurà de batejar si vol que després nosaltres anem a la seva comunió. Unes condicions que, segons Ridao, passen pel binomi infraestructures-finançament i perquè el PSOE deixi d'estar neutralitzat ideològicament pel PP. I això es tradueix en la derogació de la llei de partits, la reobertura del debat de la llei de la memòria històrica i el retorn de tots els papers de Salamanca. Les dates no donen ni per pipes. Amb aquest lema, Joan Herrera s'ha trobat amb estudiants de la Universitat Pompeu Fabra, on ha reclamat més recursos pels joves. Abans de tot, Herrera ha recordat les 4 dones víctimes ahir de la violència masclista. I jo crec que això ens ha de portar una reflexió, i la reflexió és que ara no és moment ja només de fer lleis. És moment de posar diners, recursos, quartos, a fer polítiques socials, a fer polítiques d'igualtat, a fer polítiques per l'autonomia personal i a fer polítiques efectives en la lluita contra la violència de gènere. Herrera ha fet una crida als joves a votar per fer possible el gir d'esquerres a Madrid. Dolors Nadal aposta per la recerca durant una visita al centre de supercomputació. Aquests més de 10.000 processadors calculen dades per a 160 investigadors de 26 països. Incrementarem aquest percentatge sobre el PIB dedicat a recerca. A Lleida, Acebes ha dit que Zapatero va perdre el debat amb Rajoy y por eso suspèn actes per prepararse al segon. Lo que no ha hecho Zapatero durante estos 4 años no lo va a aprender en 2 mañanas suspendiendo la campaña electoral. A Lleida i a Girona el PP vol recuperar el diputat que va perdre el 2004. S'ha
Satisfet pel debat i convençut de la victòria, Mariano Rajoy diu que ara està preparat per governar després d'aquests 4 anys a l'oposició. Probablemente haya sido la etapa de mi vida en la que más he aprendido. Y ahora estoy preparado. Estoy preparado para ser presidente del gobierno de España. Rajoy també ha dit que no pot ser que els drets dels espanyols es vegin perjudicats pels immigrants.